Mira, aquí tenim el Trofeu Illes Balears, que crec que va ser la primera o segona edició, i el van guanyar a Mallorca, contra Al el Mallorca, Mallorca. Sí, vull dir, té bastant de mèrit, no? Aquell trofeu Illes Balears de l'any 2005 és només un dels petits miracles que componen 80 anys d'història. El Club Rei de la Vila del Riu va néixer per aconseguir somriures en temps de guerra. El motiu? Un grup d'al·lots cercaven local per ballar. L'any que es va fundar, 1935, doncs sí, és veritat que el Teatre Espanya no s'hi cabia, estàvem pràcticament a les portes de la guerra. L'acte fundacional nosaltres la tenim aquí encara, i des d'entonces la penya ha seguit sent doncs, aquest motor del poble, tant a nivell deportiu com cultural. No? Naixia la Societat Cultural i Recreativa Penya Esportiva Santa Eulària, un club multidisciplinari amb una activitat principal, un futbol que no feia molt havia arribat a les Illes. Van començar amb un camp de terra i quan sortíeu de jugar us sortia sang per tot, perquè era molt dolent. Fins ben entrats als 80, la penya no va jugar a categoria nacional i ja als 90 va arribar al primer dels dos ascensos a segona B. Però abans el club va sobreviure gràcies a l'esforç altruista de la gent del poble. Ni un duro, no teníem res. Per dir-te que els cotxes particulars de la gent dels al·lots que duen a jugar a futbol ens havien de preocupar de traslladar-los d'un lloc a l'altre, no podíem fer res més. Actualment, la penya té quasi 600 boixos entre totes les seccions del club, que van des del futbol als escacs o al senderisme. La penya de Santa Eulària, que ara és el primer de tot. Jo me'n vaig d'aquest món, perquè a poc m'ho anant tot, però me'n vaig, però molt content, perquè s'han fet unes instal·lacions molt bones per al lot. Venia aquí, veia els meus fills a jugar, estava molt content i ara veig els nets. La penya viu actualment un gran moment. Ha estat campió de tercera 3 vegades en 10 anys i s'ha convertit en un dels clubs més importants de Balears. Es forma part de les arrels de Santa Eulària. És un ambaixador. Jo que em moc per les illes veig que molts coneixen Santa Eulària precisament pel futbol. Creo que la penya és un dels equips de tercera divisió més emblemàtics d'Espanya. I jo crec que amb un poquit d'empuje la penya se mantindria en segona B perfectament. A segona veu a tercera, la penya seguirà més viva que mai.